Got a letter from the government the other day. Opened it and Què vols dir, Gabriela? they wanted me for the army or whatever. Picture me giving a damn. I said never. Here is a land that never gave a damn about a brother like myself. 25 per 3, 75. 75 entre 5. 15. I gotta get up, but the door was told before. I contemplated a plan on the cell floor. T'agrada? Sí, és perfecte, Sobretot pels detalls. Et sembla bé, Cristina? Per algú que vulgui suïcidar-se amb una sobredosi cromàtica, sí? 15 per 3, 45. 45 per 100, 4.500. per 3, 13.500. El sol, tempesta, la platja, muntanyes, el mar, les zones, les branques, no la lluna, el vines entre les muntanyes, llevant-se no la lluna, la ciutat, gent desperta, tots desperts, jo no els veig, però sé que estan ahí, sé que estan ahí. Ho sé. Ho sé. Tu saps que jo vull el millor per a tu. I que el millor per a tu és el millor. No vull ni sentir-te, val? Ni sentir-te! I jo... Sí, cançoneta, cançoneta. La cançoneta del teu to, el teu to de veu em desespera. cançoneta, Saps? Sí, canvia, el canvies, Sí, per favor. El to de de veu. veu, sí, el canvies. la cançoneta, abundant, Excessiu. quantiós, Massa? poc, Molt. Sí, el comptador rep una partícula, soltarà el martell que trencarà l'ampolla de vi i nyas! El gat la palma. temps aproximat d'obertura de portes, 563 dies, 18 hores, 25 minuts. Però pot una màquina tindre instint de supervivència? Cristina, concentració. No sé. No, concentració. Supervivència. Supervivència i a quin preu? They drew the line, yo. They criticized me for some.